tenc ni idea. No ho sé, la veritat és que no ho conec. Pues no estoy muy informado, guapa, la verdad que no lo sé. Doncs la veritat és que no en tinc ni idea. ¿Usted cree que las personas amb síndrome de Down es pueden casar legalmente? No sé si hay una ley que lo permite. Pues la verdad que no tengo conocimiento de ello. Doncs no tinc ni idea, imagino que sí, però no ho sé. Sí, no? No sé, crec que sí. Les persones amb síndrome de Down poden comprar alcohol o tabac legalment? No ho sé, no sé quina normativa hi ha, jo suposo que sí, però no ho sé. Ostres, doncs realment no ho sé. Jo d'entrada hagués dit que sí. No ho sé, no tinc ni idea. Jo diria que no poden, però ho desconec. Les persones amb síndrome de Down poden viatjar sola fora d'Espanya? Sí, crec que sí. O en principi hauria de ser sí, però no ho sé, no estic clar. Una persona amb síndrome de Down pot obrir un compte bancari? Em sembla que no. No lo había pensado nunca. Pues yo no ho sé. Jo tampoc. ¿Legalmente la persona con síndrome de Down podemos votar? La verdad es que estamos yo creo muy desinformados sobre el tema. Creo que no nos dejan votar. Ara que m'ho preguntes no n'estic segur. Jo crec que sí, o si no hauria de ser que sí. Sí, clar. Bueno, sí. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Sí. És que sí, no? Sí. Sí.